Un de cada 3 aliments produïts al món es malbarata. El malbaratament té unes dimensions enormes. Penseu que a Catalunya s'estima que a les llars cada any es llencen 35 quilos d'aliments. Aquests aliments també malbaraten els recursos que han estat necessaris per produir-los. Hem de tenir en compte que estem parlant de recursos hídrics, d'aigua, de combustibles per transformar els aliments i de la destrucció quan no es fa un bon ús d'aquests aliments. Reaprofitant aliments, contribuïm a la sostenibilitat ambiental. Distribuïm aquests aliments a persones que no disposen d'una alimentació suficient. El Banc dels Aliments el que fa és comprar una part d'aquests excedents de collita i per poder-los repartir i donar-los una vida útil més llarga el que fem és contactar amb diferents indústries que el que fan és fer-nos liquats, purés i conserves. D'aquesta manera podem distribuir-los d'una forma molt eficient a una quantitat de gent que no hi tindria accés i s'aprofita un producte que probablement es llançaria. Cada any reaprofitem prop d'11 milions de quilos d'aliments envasats, frescos o congelats que la indústria i la distribució alimentària no ha pogut vendre. Són aliments que en el seu curs normal anirien a destrucció perquè no són comercialitzables, és a dir, ningú els compraria, però encara són perfectament comestibles. Al final, como cualquier otra empresa, asegurar que cualquiera de los alimentos que repartimos desde el banco sean seguros y en cantidades óptimas. Aprofitem els aliments de les cadenes de distribució pròxims a la data de caducitat, però encara aptes per al consum. Pel volum de quilos que recuperem a l'any, al voltant dels 4 milions de quilos, per la implicació d'equip de persones voluntàries, reflex de la participació i solidaritat ciutadana, i per la implicació de tots els que treballem en xarxa, una pràctica exemplar en la lluita contra el malbaratament alimentari. Som part d'aquest projecte pioner en la gestió d'excedents en els mercats majoristes. El que fem és fer aquest triatge per veure tot el que es pugui aprofitar amb garanties de qualitat i de sanitat pel consum humà. Gràcies a les aportacions de 105 empreses diferents, l'any passat el Fundac va aprofitar 806 tones de producte. Volem reaprofitar al màxim. Per això recollim aliments cuinats però no servits en els restaurants i també frescos, congelats o cuinats a fires com Alimentària o Seafood. I la direcció del Seafood ha tornat a posar la confiança amb el Banc dels Aliments per ser els responsables de recollir tot el peix fresc i congelat perquè nosaltres podem garantir una traçabilitat i una cadena al fred, un emmagatzematge i una distribució a les entitats que més ho necessiten. La nostra societat té un problema molt greu, que és el malbaratament. Al Banc dels Aliments fa 35 anys que estem lluitant per evitar aquest disbarat. Nosaltres l'any passat vam aconseguir recuperar més de 10 milions de quilos d'aliments. Entra al nostre web i t'expliquem com treballem pel reaprofitament alimentari i també què hi pots fer tu. Donem una segona vida als aliments. Banc dels Aliments.